Doncs meditar, el que es diu meditar, jo considero que farà una mica més de 2 anys des que ho faig cada dia d'una manera habitual, és un hàbit. Medites regularment aquí, a casa? A casa, cada dia pel matí, i al dojo intento vindre el màxim de vegades possible quan puc estar aquí a Barcelona. Jo he calculat que és una mitja de 3-4 vegades a la setmana. Déu-n'hi-do. I dius que medites al matí més... T'agrada més que la tarda per alguna cosa? El matí és... Perquè puc controlar-ho, no? I a més, crec que al final del dia a mi em costa més, perquè doncs, tinc el cap molt més embolicat, no? Tinc el cap tot ple del que m'ha passat al llarg de tot el dia. La nit sembla que faci una mica de neteja, una prèvia, no? Llavors aquesta sensació de vigília, de quietud a la ciutat també, perquè em llevo d'hora per fer-ho, no? És un espai on hi ha poc soroll, no? També hi ha menys llum, doncs m'ajuda i m'agrada, no? M'agrada com a forma de començar el dia. Què creus que t'aporta a la vida professional, personal, a la meditació, a la teva vida? M'aporta moltíssim, més del que jo pensava quan vaig començar a fer-ho, que potser el que buscava era més un tema potser de coneixement i autocontrol, però ara no, no? Ara el que m'aporta, bàsicament, és un coneixement, és una consciència molt més clara de la meva manera de funcionar mentalment, com em preocupen les coses i com m'enganxo a elles, com funciona el meu pensament de manera arbitrària, no? Me n'adono abans d'emocionar-me del que causa l'emoció i em permet almenys em permet decidir, encara que sense gaire èxit, si puc regular-ho o no, aquest tema, no? I també m'ajuda a veure molt més el que tinc al davant, no? Com puc veure quin és el filtre amb el que filtro les coses i el món, doncs d'alguna manera, a eliminar aquest filtre, el que sí que veig és més clar el que tinc al davant, amb el qual el món guanya molt més del que tenia abans, no? I en mi el meu compromís, no, vers ell també augmenta, sí, jo crec que sí. Professionalment, també, jo no diferencio entre personal i professional, i llavors tota aquesta capacitat d'anàlisi, aquesta consciència pròpia, doncs em permet, jo crec que com a resultats em suavitza el caràcter, després em permet relativitzar molt, no? La meva opinió sobre determinats temes i sobre determinades coses de les persones, això em fa que tot guanyi, no? Molt més amb dignitat, no? I jo també, jo guanyo molt més amb tranquil·litat.